La Gastromòbil es desplaça avui a les Borges del Camp, on farem ruta pels turons que l'envolten i que arriben fins a algun dels miradors des d'on es pot veure tot l'entorn del municipi, als peus de la Serra de la Mussara i de les muntanyes de Prades. El primer, més senzill, condueix fins al mirador de les Costes i no arriba als 5 km de recorregut. El segon itinerari, d'uns 7,5 km, permet enllaçar els miradors de les Borges, de les muntanyes de Prades i del Forja, des dels quals es pot apreciar bona part del Camp de Tarragona. En aquesta passejada, que es pot fer en grup o en família, es pot gaudir dels paisatges més típics del territori. I si després de visitar aquests paratges se us obre la gana, us recomanem un plat com el que ens proposa avui el Joan Urgellès, aquests cargols dolços i coents. Hola, bones. Mira, avui prepararem uns cargols dolços i coents. D'acord? Una recepta ja d'aquelles antigues de l'àvia, que recuperem i la innovem una miqueta. D'acord? Per fer els cargols necessitarem una miqueta de ceba, una miqueta de pebrot verd, una dent d'all, una miqueta de tomàquet madur, una miqueta de pebre vermell picant, una miqueta de pa fregit, xocolata, òbviament els cargols, una miqueta de brou de carn i una miqueta de vermut miró negre reserva. Vale? Llavors, per fer la recepta, el primer que farem és fer una base de verduretes, vale, que vagin pujant a la cassola. En aquest cas agafarem la cebeta i ho tallarem tot a dauets, ben finets. I els anirem posant tots a la cassola, vale? Perquè faci això, una bresa ben bona. Posarem una miqueta d'oli d'oliva verge extra primer. El foc ben calentet, no al tope, però bueno, mig alt. I anirem posant tots els ingredients. Posarem la ceba, tallarem una miqueta de pebre verd, tot a dauets ben petitets perquè així anirà sofregint tot i es quedarà quasi, si ben bé no una pasta, però quasi. El pebre verd també dintre, posarem el dent d'all. En aquest cas, si és molt gran, no li posarem tot i li traurem el cor, perquè no es repeteixi. Li traurem tot i el picarem. Tot ben picadet. I també dins de la cassola. I ens queda la tomaqueta, que farem el mateix. La tomaqueta sí que, en aquest cas, serà el que ens farà que es converteixi més en salsa. Doncs amb la tomaqueta serem una miqueta més generosos. Eh? Posarem una tomaqueta grandeta, tota talladeta a daus. Ja comença a fer una miqueta de xup-xup i es va sofregint la verdureta mentre acabem de tallar la tomaqueta. I l'últim trosset que ens queda, ben finet, així es courà abans. I la polpa deixarà, doncs, tota la seva essència perquè es vagi fent la salseta. Sempre la taula ben neta i aquí ja veieu que fa xup-xup, vale? Hem dit a foc això, a foc mig alt i que es vagi sofregint fins que veiem que es comença a convertir una miqueta en salseta. Bueno, com ja veieu, la verdureta ja està ben sofregideta, ja comença a estar més toveta i es comença a enganxar una miqueta a la cassola, d'acord? Ara el que hem d'anar fent és anar afegint els altres ingredients. Aquí posarem la miqueta de picant. En aquest cas fem servir una miqueta de pebre vermell picant. Vale? Tampoc sense passar-nos, perquè piqui el just. Remenem bé aquest pebre. Ja fa oloreta de que picarà el justet.
Llavors li posem una miqueta de xocolata que volem. Vale? En aquest cas fem servir una cobertura bastant forteta, vale? Del 84%. Ens agrada que es noti bé el gustet aquest de la xocolata en els caragols. I posarem una miqueta dels picatostes perquè ens agrada aquest punt torradet també del pa que deixa anar. Vale? I els remenarem bé perquè es vagin incorporant i faci una pols, que també ens ajudarà que quedi aquest suquet una miqueta més lligat i incorporat. I nosaltres li posem, per donar-li aquest punt també una miqueta dolç, dels dolços i coents, una miqueta de vermut miró, en aquest cas negre, d'acord? Posem un rajolinet generós, amb el foc bastant fort el que fa és que evapora bastant ràpid, es consumeix l'alcohol en aquest cas, i quan ja s'ha evaporat una miqueta el vermut, remenem bé perquè aquesta verdureta, la xocolata, el pebre, el vermut, tot s'incorpori i ja comenci a haver-hi aquest color que és molt característic dels caragols dolços i coents. Llavors li posarem el brou de carn, d'acord? Quan ha posat el brou de carn, el que hem de fer és pujar el foc al màxim, que comenci a bullir, i li posarem els caragols. Els caragols, jo el que recomano és bullir-los prèviament, sobretot ben nets, si no els comprem bullits, que és una solució molt bona, i avui dia productors de caragols que te'ls porten a casa d'una manera impecable i just només per acabar amb salsa, perquè a vegades, si els volem coure al moment, si no hem sigut ben curosos a l'hora de netejar-los, ens pot deixar una miqueta d'arena al plat, i llavors el plat, òbviament, queda inútil, no es pot fer servir. Nosaltres, en aquest cas, ja els hem bullit abans, i el que farem ara, quan comença a bullir la salseta, és els posarem dintre tots, perquè puguin fer xup-xup. Uns 15 minutets els deixarem, que faci xup-xup, que s'incorpori bé la salseta a dintre el caragol i que espessi el just perquè tinguem la recepta ja a punt per ser consumida. Bueno, ja han passat aquests 15 minutets, que això ha fet xup-xup. Com veieu, s'han anat incorporant tots els ingredients, ja ens ha quedat els caragols, amb aquesta salseta ha quedat lligadeta, amb l'ajuda de la xocolata i aquesta miqueta de pa fregit que han posat, ja els podem emplatar. Aquí, els caragolets, ve de salseta, aquesta salseta amb aquest colet que ens ha quedat, de la xocolata i del vermut miró negre. Una ració ben generoseta. Ja tenim els caragols dolços i coents a l'aroma de vermut miró. Espero que us hagi agradat. Bon profit. I per postres, tasta els nous 0%. Torró cruixent de xocolata amb llet, sense sucres afegits. O el reconegut torró de coco, banyat de xocolata, però ara sense sucres afegits. Nous sabors perquè no cal renunciar a res. I amb un nou edulcorant, extret en una alta proporció, de productes d'origen vegetal, per donar el millor sabor i textura. Tot el sabor sense sucres afegits i amb un alt contingut de fibra d'origen vegetal.